dic David Santaolària, soc d'Olot, soc el comissari d'aquesta exposició que es pot veure aquí en aquesta sala. Es tracta d'una exposició que és el resultat de la beca Bòlit Mentor. La beca Bòlit Mentor recull una proposta que ja s'havia fet fa 2 anys enrere, que no deixa de ser artistes en residència a instituts, però en aquest cas s'ha ampliat el que serien els objectius, fent que sigui una convocatòria oberta, en la qual s'han presentat una sèrie de projectes seleccionats a partir d'un jurat i, finalment, hi ha hagut 3 projectes que s'han presentat en residència a 3 instituts de la província, a Banyoles, a Girona i a la Bisbal. El que es pot veure aquí és, per una banda, els treballs específicament que han sorgit dels tallers amb els alumnes i, per altra banda, el que serien les 3 propostes en si dels autors, és a dir, el que seria, en algun cas, projectes fets específicament en col·laboració amb els alumnes, en un altre cas serien projectes fets a partir dels treballs dels alumnes i en un tercer cas és un projecte que treballa a partir de temes que s'han tractat en la pròpia aula. Els 3 projectes s'han desenvolupat amb intensitats molt diferents i han disposat de ritmes de treball diferents, però el que sí que hi ha hagut en comú és una voluntat de, sense fer cap mena de proselitisme de l'art contemporani, intentar que moltes de les tècniques habituals de la creació contemporània poguessin ser útils per a l'alumnat per començar a qüestionar-se tota una sèrie de coses del seu propi entorn, de les condicions socials en les que estem vivint, etc. I això s'ha fet a partir de tècniques molt diferents, com són des del documental de creació, l'art sonor o bé el que podríem dir-ne art audiovisual a sec.